els glòbuls blancs, els policies, i mantenint a distància retall del virus. Els virus que intentaran posar malalt el cos. Sort amb la comparsa els girassols de la graduada. Pipes per d'haver la graduada enguany. Aquesta comparsa i aquesta carrossa. Fetxers i la mipa del col·legi Puresa de Maria. Un gran pastís amb les seves espongetes, forets, gometes en gut de cola de la pima del col·legi Jaume Vidal i Alcover. Tot un espai. I ens han promès que ens han de fer un ball. Molt bé! El ball d'una parelleta fantàstica fisonomia d'aquest passeig tan benecarent. De caramelos, mireu quin caramelots convidats des damunt. Són ja alegres les nostres festes i rebel·les. Aquests instruments són la ximpomba. I arriba la comparsa i la carrossa. Sense punt d'arribar a la volta, ja veuen les motocicletes de la policia.